A la 48a edició de la Fira del Llibre ens trobem amb Vicent Moreno, escritor i professor, que a banda de guionista de televisió i moltes altres coses, que ha escrit, està presentat així a la Fira del Llibre de València, el manuscrit 1204, una novel·la històrica. Hola, Vicent, gràcies per estar així. Hola, com estem? Bueno, primer, una novel·la històrica. A veure, més que novel·la històrica és, diguem-ne, un llibre de ficció històrica. És a dir, jo el que he cuidat és construir uns escenaris reals, creïbles, que van succeir, existeixen, però m'he permès que els personatges puguen desenvolupar-se lliurement a través d'aixòs escenaris, amb una característica, que sempre tracta el lector d'una manera intel·ligent. És a dir, sempre estic dient-li si això que està passant és veritat o no. Conta'ns un poc l'argument, els fils conductors d'esta novel·la, del manuscrit 1204. La novel·la passa perquè un investigador està, diguem-ne, intentant esbrinar informació sobre l'expulsió dels moriscos en l'arxiu de protocols del Patriarca de València, del Col·legi del Patriarca, i aleshores troba un manuscrit. Ell considera que és tan important que me'l dona a mi i jo el transcric, amb la qual cosa la història comença amb aquest manuscrit aproximadament en 1200, en què un xiquet que viu a Ripoll és proveïdor de pergamins al monestir, amb la qual cosa és una excusa perfecta per contar, per iniciar-nos en un camí dins d'un monestir en 1200 i, diguem-ne, que veure tot el desenvolupament d'eixa història a partir de les persones que produeixen segurament la part més important de la cultura en aquell moment, que és el suport de la cultura, que són els pergamins. A partir d'un accident que ell té, ha de fugir a Constantinoble i allí li donen la relíquia més important de la cristiandat, la síndone, el llençol sant. I a partir d'allí ell intenta parlar amb el rei per a que li doni permís per a tindre la relíquia i a partir d'allí ve l'abisme, l'autèntica trepidació de la novel·la. Bueno, veiem que en aquesta trepidació també hi ha uns personatges que són recurrents no sols en la novel·lística valenciana, sinó també en els assajos, etc., que són els Borja, no? Clar, jo he aprofitat una casa tan important com els Borja per a plantejar una hipòtesi en la segona part de la novel·la. I és que un tal, no sé si el coneixeu, Leonardo da Vinci, i un tal Lluís Alcanyís reben una missió tipus 007 de part del cardenal Roderic de Borja, que és burlar-se absolutament de tota la societat d'aquell moment, que és, sense que ho sàpiga ningú, fer la falsificació més perfecta de la relíquia més absolutament fascinant de la cristiandat, que és la síndone, amb la qual cosa la primera part de la novel·la i la segona s'uneixen a partir de Leonardo da Vinci, Roderic de Borja, Lluís Alcanyís, Isabel de Villena, tots aquells personatges que conformen un poc la història del país, la història del Regne de València en aquell moment, comencen a configurar-se com a personatges fonamentals pesadíssims, en el bon sentit de la paraula, dins d'una novel·la que és una ficció històrica. No és impossible, però possiblement no va ser veritat. Per què vas triar per a fer aquesta novel·la aquest moment històric, o aquests moments històrics que tractes en la novel·la? Doncs per a mi era molt important acompanyar-vos en un viatge primer d'orígens, de gènesi, en què el món començava a conformar-se tal com el coneixem avui, i després acabar amb aquest món increïble que van construir les corts de Borgonya, del Llenguadoc, els càtars, tot aquell floreixement de 1100 i 1200, curiosament va acabar en un zenit importantíssim, que és l'eclosió del Renaixement a partir de 1400. Aquestes dues èpoques són les que a mi m'interessaven i les que em permetien precisament posar a navegar aquests personatges. Jugues un poc també amb la veritat, amb allò cert i amb la mentida. T'agrada jugar amb el lector a aquest joc de la confusió? De fet, Leonardo da Vinci, no sé si ho sabeu, però cap a 1480 va inventar els laberints que tots avui visitem en les fires, aquells laberints que ens provoquen una certa incertesa a l'hora d'eixir. O fins i tot angúnia, també. Totalment, ell jugava amb això. Aleshores, aquesta novel·la és, en definitiva, un joc d'espills. De fet, en una de les pàgines juguem al reflex especular. És a dir,
El llibre l'hem de posar en un espill per a poder llegir allò que diu el full. És una de les dues coses sorprenents que té este llibre, evidentment, a banda del seu contingut, sí, este xoc d'espills que em dius, i també el codi QR que trobem al final del llibre i que ens invita a veure una altra part del llibre, no? Sí. En definitiva, nosaltres, amb l'ajuda de Josep Marí Gómez, que és un poc l'alquimista que ha fet aquesta banda importantíssima del llibre, ens ha permès fer un cosmos manuscrit 1204. És a dir, no només llegirem la Santa Cena de Taddeo Gaddi quan Leonardo da Vinci està cagant-se perquè ell considera que totes les anteriors Santes Cenes eren una cagada absoluta i ell volia fer una autèntica renovació estètica, sinó que a més, a través del codi QR tenim més de 400 imatges que ens il·lustren, entre d'altres, eixa Santa Cena de Taddeo Gaddi que no coneixíem. No només això, hi ha un afegit que són 4 fragments del llibre convenientment dramatitzats. És a dir, d'alguna manera has volgut innovar, no?, en esta novel·la i avançar-te un poc a allò que podrien ser o que haurien de ser els llibres en un futur, no? Sí, perquè en definitiva el format del llibre no és que hagi mort, diguem-ne que hem d'innovar, amb la qual cosa si el lector no s'acosta al llibre, haurem d'acostar el llibre al lector. Amb aquest món de canvis de paradigma, de canvis també de tipus de suports lectors, haurem de configurar el llibre com una plataforma en què tot és possible fins i tot visualment. És a dir, en definitiva, no tenim tants diners com per fer això, però la cosa ideal seria donar el llibre i la pel·lícula. Quan li vares proposar a Denes, l'editorial que ha editat este llibre, esta idea, esta novel·la històrica que anava acompanyada d'un suport audiovisual, d'un complement audiovisual, com van rebre esta idea? La van rebre molt bé i a més vull dir una cosa, sense Adarve Producciones jo no podria haver fet part d'aquesta obra, perquè ells, diguem-ne la productora aquesta, també m'ha ajudat moltíssim a configurar eixe univers manuscrit 1204. L'editor ha tingut, per exemple, el gran detall de ser un autèntic emprenedor perquè en compte de fer un cost mínim d'un 9, per exemple, ha fet un cost 12 o 13 per als rompetejos com jo, puguem fruir totalment de cada pàgina i no ens caguem en l'editor perquè precisament ha volgut aprofitar i estalviar part de fulls. Aleshores, és una novel·la llarga, aparentment, i aquest marge de confiança que donem sempre als llibres, de 80 primeres pàgines, deixeu-los respirar. En la nostra novel·la jo deixaria respirar unes 100 pàgines, és a dir, deixeu al llibre que us acompanya en un camí que a la millor al principi és una mica avorrit, però el que jo volia és que tinguera aquesta sensació d'iniciació a alguna cosa. És a dir, parar del món actual en el qual vivim i entrar dins d'un món, en un monestir, en 1200, on no tot és tan gris com ens presenten les pel·lícules. Després del manuscrit 1204, tens alguna cosa? Estàs treballant en alguna cosa? Què n'hi ha al teu ordinador? Hi ha al meu ordinador projectes, suggeriments que m'han demanat els personatges, perquè alguns no han mort. Aleshores, ens estàs avançant que hi haurà una segona part? Possiblement hi haurà una segona part. De fet, no vaig a contar-vos com acaba el llibre, però dona per suposat... No és qüestió de fer un spoiler ara. No sé si serà preqüela, reqüela o contraqüela, però en fi, alguna cosa farem d'això. Sí. Pues amb este avanç, amb esta notícia interessant i... Primícia mundial. Primícia mundial. T'agraïm molt, Vicent, que has estat amb nosaltres i et desitgem tota la sort del món i tots els èxits del món. Gràcies.